refugi del Xute és un lloc que per mi és molt familiar, és part de lo que he estat de petit. Un lloc on me puc aïllar del món, que puc fer lo que unes coses que a mi més m'agrada, estar en la natura i és com estar en un somni, no? Per nosaltres és compromís, és valors, és responsabilitat, és treball, és entorn, és descobrir. Sí, jo quan sigui gran voldré pujar aquí i dir, mira, això ho he fet jo i amb tota la meva il·lusió i un somni fet realitat. Bueno, sempre hi ha una frase que ens diuen i que diem que és deixar el món millor de com l'has trobat. I de fet és el que intentem fer. La rehabilitació del refugi del Xut és un projecte que es comprèn dintre de la metodologia Escolta i en el qual un grup de joves, en aquest cas són pioners, que tenen de 14 a 17 anys, s'involucren en una activitat que pot ser de qualsevol índole, pot ser des de fer un musical de fama fins a rehabilitar un refugi. No estava en condicions, estava molt brut, hi havia esbarzers per tot arreu, sempre la gent el deixava tot ple de brossa, doncs vam pensar que hauria estat bé, doncs, que estigués més habilitat. La rehabilitació del refugi consistia en primer senyalitzar tot el camí, perquè hi havia bifurcacions i trossos que no es veia el camí. La gent jove són les persones que han de comportar el futur de la societat, d'aquí que ells siguin les persones que donin la veu i prenguin les decisions de tot el que es faci aquí. A l'hora de treballar érem tots per igual. Quasi era com si ells fossin joves també, perquè intentàvem que les decisions les prenguéssim tot el possible que ho prenguéssim nosaltres per a que tinguéssim més iniciativa. Quan arribàvem, el primer que fèiem era separar-nos amb comitès. I cada comitè s'encarregava d'una cosa. Un de taulada, un de senyalitzar, de fer els cartells. També vam fer un comitè d'orugues per netejar una mica el bosc d'orugues. Jo vaig estar al comitè de fusta, que portàvem les vigues, tot això. Quan acabaves la teva feina, doncs anaves a ajudar les altres. Ens dividíem i cadascú feia una funció i si aquest comitè acabava la seva funció, doncs se repartien entre els altres comitès per avançar més feina. Perquè vam treballar molt bé, dividits amb els comitès, i bueno, hi havia bastanta organització. Vaig aprendre que a treballar en equip, sobretot. I sobretot constància i companyerisme, perquè una persona sola no fa res. M'agrada molt veure que hem estat capaços d'aconseguir. Per mi tots els que han vingut són amics meus i no sé, és venir aquí i passar-s'ho bé, treballar però passar-s'ho bé. Venir excursió rara, excursió, dormir junts, fa molt caliu i fas molt grup. Doncs aquí deuen haver passat al voltant d'una vora 50 joves. Això és apartat, és tranquil, ja us vull dir, el paisatge és molt bucòlic. Alguns d'ells potser se'n recordaran que van fer algun dia aquesta cosa i esperem que en la seva vida personal, laboral, del tipus que sigui, tingui alguna repercussió. El meu desig pel futur és que tothom que arribi aquí sàpigui cuidar-ho com ho han fet naltres perquè no els deixi morir. Que duri molts anys. Poder pujar-hi una altra vegada. I ojalà tots els grups de joves que han passat i els que passin aprenguin a tirar alguna cosa endavant i que puguin tirar algun dia projectes com aquest endavant. Que la gent se n'adoni del que costa rehabilitar el refugi i que siguin capaços de cuidar-lo una mica.